Hola, bon dia. Vos vinc a presentar avui el dia del llibre la col·lecció Curiosa Rita. Estos llibres que han fet en l'editorial Llum de Lluna i que arranquen amb la història de Júlia. Júlia és una xica pel-roja, com veieu així, que bueno, té molt de monyo, no? I té un amic que és peculiar. El seu amic és el vent. Però durant el llibre, en aquestes fulles magnífiques que ha dibuixat Beatriz Adela, que és la il·lustradora, doncs va fent coses agradables o desagradables gràcies al vent, que finalment pues, es converteix en el seu amic, no? Un llibre il·lustrat de manera deliciosa i una història molt tendra per a conèixer millor els efectes del vent. Este és el primer, Júlia i el vent. Però Júlia no està soles. Júlia té un germà, que és Marc. I tenim dos llibres on apareix Marc. Marc és el seu germà menut, és més xicotet, i bueno, doncs Marc té un amic també, que és l'Ombra. La descobreix anant pel carrer i bé, este llibre jo crec que és deliciós de la forma que està il·lustrat, on apareix també la seva amiga Rita acompanyant sempre a Marc i que bueno, té detalls molt xulos, no? Si per exemple en este fanal n'hi ha un luce, és una cosa meravellosa. Fan jocs d'ombres, juguen en diferents animals, fan teatre i bé, jo crec que mira les guardes, que meravella. És un llibre per a fugir de les pors i per a aprendre pues que qualsevol cosa que te dona por pot acabar sent pues, el teu amic, com és el cas de l'Ombra i Marc. I després protagonitzen una aventura junts, Júlia, Marc i la pluja, perquè la pluja pot ser també un factor de por, no? Quan venen trons, quan ve molta aigua, que no pots eixir al carrer, però així compten amb la seva Marc i Júlia, que són germans, amb la ajuda, mireu quina fulla tan bonica, de la seva rateta Rita, que és una rateta d'Albufera, que els acompanya i els convenç d'eixir al carrer. S'ho passen molt bé i bueno, pues acaben arribant a casa i menjant-se una coca de llanda. Uns colors meravellosos en este llibre que bueno, pues vos recomanem, ja sabeu, la trilogia de Curiosa Rita per a xiquets de 2 a 5 anys, edicions Llum de Lluna, uns llibres que vos recomanem avui en el dia del llibre, esperem que vos hagin agradat molt i que ja sabeu, podeu comprar en un dia com avui, però també tot l'any, que els xiquets llitgen sempre. Gràcies per escoltar-me.